Fa cosa d'un mes, per problemes personals del president que hi havia fins aquell moment, en Joan Bassols, doncs va renunciar a ser president del Catòlics i van haver de fer una assemblea extraordinària on va sortir una junta provisional fins al mes d'abril, on vam sortir 2, 4, 5, 6 persones per muntar la junta i per poder tirar el Catòlics endavant i que tot continuï com fins ara, que està funcionant molt bé. Val? Llavors, jo, Anna Roca, torno a ser la presidenta del Catòlics fins al mes d'abril, i a la junta doncs, hi ha l'Inés Vila, que és la vicepresidenta, en Joan Indurany, el tresorer, l'Àlvar Borrell és el secretari, en Jaume Vallès, que el tenim aquí, doncs, també està dins la junta, igual que en Quim Masó. I nosaltres continuarem amb tots els actes que es fa des del Catòlics, pensant projectes nous i cuidant els socis que ja tenim i els que vindran.